Benvinguts i benvingudes de nou al tercer i últim vídeo del nostre especial Disney Channel. Aquesta vegada acomiadem el canal recordant les seves millors pel·lícules originals. Aquestes produccions no només han marcat la nostra infància, sinó que han deixat una empremta en la cultura popular. Com sempre, aquest rànquing és la meva opinió personal, i m'encantarà llegir la vostra a la caixa de comentaris. Ara sí, comencem el top 10 de pel·lícules originals de Disney Channel. I en el número 10 tenim The Cheetah Girls 2. Esto es mi sueño. Síganme y descubran mi valor. Comencem el rànquing amb una de les meves preferides de la trilogia de Cheetah Girl. Aquesta segona entrega destaca per la seva ambientació a Barcelona, fet que la fa molt especial per a nosaltres. Tot i el pas del temps, segueixo gaudint de la seva música i energia. Una pel·lícula que celebra l'amistat i la passió per la música. En número 9 tenim Lemonade Mouth. Una pel·lícula que segueix 5 adolescents que formen una banda després de coincidir en un càstig. Amb cançons enganxoses i un missatge d'autoexpressió i amistat, es converteixen en símbols pels marginats de l'institut. Tot i ser previsible en alguns aspectes, és inspiradora i entretinguda. Ideal per a joves que busquen superar obstacles. En el número 8 tenim High School Musical. Quan es va estrenar High School Musical, va ser un autèntic fenomen. Recordo perfectament el boom que va significar primer a Telecinco i després com a insígnia de Disney Channel. Tot i que al principi no em va agradar gaire, amb el temps he après a apreciar la seva història i, sobretot, les seves cançons que encara avui són icòniques. En el número 7 tenim Els Descendents. L'última pel·lícula original de Disney Channel que vaig veure i em va sorprendre gratament. La idea de que els fills dels dolents de Disney vagin a l'institut em sembla genial, i les seves cançons i la història són espectaculars. Tot i que algunes coses no em convencen del tot, aquesta pel·lícula és un gran exemple de com reivindicar els clàssics. En el número 6 tenim Camp Rock. Una altra pel·lícula que vaig esperar amb moltes ganes. La idea d'un campament de música em semblava increïble, i tot i que avui en dia veig algunes mancances, va ser una experiència molt especial quan es va estrenar. La música i l'ambientació fan que segueixi recordant-la amb molt d'afecte. Ja som a la meitat del rànquing. Què us han semblat les pel·lícules fins ara? Les haguéssiu posat en un altre ordre? O potser n'hauríeu inclòs d'altres? Deixeu la vostra opinió als comentaris. Ara sí, en el número 5 tenim Els Mags de Waverly Place, la pel·lícula. Basada en la meva sèrie preferida de Disney Channel, aquesta pel·lícula va anar més enllà de la comèdia típica de la sèrie, amb més acció i moments dramàtics i una ambientació a Mèxic amb referències a la cultura mesoamericana, van ser una gran sorpresa. Una adaptació cinematogràfica molt digna i plena d'emocions. En el número 4 tenim Teen Beach Movie.
Quan es va estrenar no li vaig donar gaire importància, però amb el temps vaig descobrir que era una versió moderna del meu musical preferit, West Side Story. Els protagonistes entren literalment dins d'una pel·lícula, amb tocs metacinematogràfics molt originals. Una sorpresa molt agradable que es mereix aquesta posició. En el número 3 tenim High School Musical 2. La meva preferida de tota la saga de High School Musical. L'ambientació estiuenca en un resort de luxe i la selecció de cançons, que són les meves preferides de tota la trilogia, fan que aquesta pel·lícula sigui memorable. A més, ens porta molt bons records d'un estiu inolvidable. En el número 2 tenim Camp Rock 2. Crazy, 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 take it over the top. Cause when we rock it, let it rock. Rock it, rock it, rock it, rock it, dance till we drop. It's on, it's on, it's on. Aquesta seqüela va superar amb escreix la primera pel·lícula. Amb millores en l'aspecte cinematogràfic, musical i coreogràfic, Camp Rock 2 és un autèntic musical. Les cançons són increïbles, sobretot aquelles fora dels escenaris. És un gran exemple de com fer una bona seqüela. I finalment, en el número 1, segurament moltes persones us l'esperàveu. O potser no, potser serà una grata sorpresa per la majoria. Qui sap? Però la veritat és que la primera pel·lícula d'aquesta llista és una pel·lícula que jo portava demanant molt temps i quan vaig saber que s'estrenaria aquesta pel·lícula quasi dono salts d'alegria. I és que en primera posició tenim la meva pel·lícula preferida de Disney Channel. I aquesta pel·lícula no és una altra que Phineas i Ferb a través de la segona dimensió. Un nuevo amigo encontré y está en mí. Un nuevo amigo encontré y está en mí. Aquesta pel·lícula és canònica, respecta l'essència de la sèrie i ofereix cançons al mateix nivell. Recordo l'emoció de veure que l'estrenaven i la satisfacció de comprovar que no em va decebre. Una obra mestra que sempre recordaré amb afecte. I fins aquí aquest últim vídeo de l'especial Disney Channel. Espero que us hagi agradat aquest rànquing i que deixeu les vostres opinions i rànquings a la caixa de comentaris. Tot i que em fa molta pena acomiadar-me de Disney Channel, em quedo amb els bons moments que m'ha regalat durant la meva infància i adolescència. No oblideu subscriure-us, donar like i compartir aquest vídeo. Ens veiem en pròxims vídeos, però mentrestant, gràcies per formar part d'aquest homenatge. Fins aviat! I keep giving you the fire. I'm gonna heat it up under my control. Here's the night that you've been waiting